La lluita, en lluita, tenim aquí al nostre costat a l'Aitxol, que és un membre del Comitè Estatal de Vaga de Telefònica i Movistar, Comitè Estatal de Contractes, Subcontractes i Autònoms, que ara mateix està duent una vaga indefinida contra aquesta empresa de merda que, si ja no va tenir prou en privatitzar, han sempre privatitzat als anys 90, han fet fora molta gent, entre ells en Marcos, ens en recordem, tenia uns quants treballadors en vaga, fan ara mateix té els companys de subcontratats, contractats i autònoms en una situació gairebé d'esclavitud salarial i laboral. Tenim aquí l'Aitxol, que ens explicarà molt bé. Aitxol, benvingut. Gràcies. Explica'ns una mica per què es desenvolupa aquesta vaga, quan i com. Bueno, aquesta vaga comença ja fa el dia 7, fa 15 dies ja. O sigui, i bueno, al principi ha començat a Madrid pel moviment dels autònoms a causa d'una nova retallada que fa Telefònica a les empreses contractades, als autònoms i a les subcontractes. Aquesta retallada ja és una més que ens han fet i el personal fixa ja no pot aguantar, però els autònoms, com si no treballen no guanyen, estan asfixiats, ja no poden viure, estan facturant 700 euros bruts i no poden menjar, i s'han juntat 1.100 autònoms a Madrid i han dit que prou. Ja porten 15 dies de vaga i aquí portem 5 dies a Barcelona i a la resta de l'estat on aquesta vaga s'ha fet estatal. Ara s'estan reunint els comitès i totes comissions i tothom per intentar... S'estan convocant diverses vagues contínues i per veure si s'arriba a una negociació. I, bueno, fins aquí. Perquè la... Toma ahí, ruidaco. Això sembla el programa Fact de Bastards de Radio Bronca. Crec que la situació a nivell de salarial, no? Si ja hi ha hagut retallades per tot arreu i precarització de la feina, està arribant a nivells de gairebé d'esclavitud, no? De 2-3 euros per hora. Sí, bueno, la cosa està molt fumuda, estem treballant 14 hores, els autònoms sobretot. Nosaltres ens han posat un sistema que va per punts, on és una trampa i cada cop ens ho abaixen i cada cop cobrem menys, i això ja, la gent ja no arriba a final de mes, i això ha sigut el detonant perquè la gent surti al carrer i tothom està parat i tota Espanya s'està contagiant i totes les províncies venen una darrere l'altra enganxades. Ja està Barcelona, Madrid, està Àlava, Vizcaya, Guipúzcoa, León, Sevilla, Burgos, Alacant, València, bueno, totes, Tarragona avui, ens han dit que els companys autònoms també s'enganxen perquè ja no poden i la gent està perdent la por, ens estan intentant fer passar molta por, les empreses estan cridant, amenaçant els companys, però cada cop que amenacen ens presentem a les empreses, presentem piquets de 300-400 persones i els diem que si toquen a un ens toquen a tots i que per aquí no passarem. Bueno, s'estan preparant mobilitzacions, encara no estan clars els dies, però esteu atents a Twitter i a Facebook perquè us arribaran les comunicacions i es farà alguna cosa molt grossa, segur que preparem. Quin és l'estat d'ànim que té tota la gent que ara mateix està en vaga? Com estan ells i elles? Bueno, nosaltres vam estar a Madrid fa un parell de dies o tres. La gent feia cara de cansats, però estava molt animada i amor. A Barcelona, ahir vam tenir una assemblea on després de 5 dies parlàvem del cap de setmana, els piquets, fer meitat de piquets i que l'altra meitat descansessin, perquè això és una vaga molt llarga, però la gent ha dit que ni hablar del peluquín, que todos a muerte i que aquí no para nadie. I si ens fan treballar 14 hores, doncs estarem 14 hores de piquets que estem ben entrenats. Bueno, doncs, us dono les gràcies perquè ens està sent molt difícil aconseguir comunicar a tota la resta de l'Estat la nostra vaga i els nostres problemes, tot i que són moltíssims treballadors, milers de treballadors,
però ja sabem qui paga la publicitat, sí. L'empresa que paga molts diners de publicitat fa que les televisions no treguin notícies d'aquest estil, i això ens té que només, de moment només ens està traient a la tele medis alternatius. O sigui, hi ha tantes avaries a l'estat, la gent té tantes... O sigui, quan la gent truca avaries ja han posat una locució a Telefònica perquè ja no agafen les trucades. Ens consta, ens han avisat alguns membres que estan al 1004 que els tenen amenaçats i els hi diuen, no els hi deixen dir que hi ha vaga telefònica, i diuen que són uns altres problemes. Llavors, des d'aquí fem una crida a tothom perquè es faci córrer la nostra vaga, que és l'única cosa que ens salvarà, que és que tothom s'enteri que Telefònica està extorsionant i que acaba de començar la revolució dels esclaus de les contractes, subcontractes i autònoms de Movistar. Es pot seguir, hi ha un blog que si poseu a Google Telefònica podreu seguir tota la vaga i teniu fotografies també, es pot seguir tot. I a Facebook també tenim Telefònica. Aquí ho podeu seguir. És el mateix que Telefònica, però amb mal de coll, Telefònica.